Paco el porquet pirata, de Karen Wallace y Bárbara Nassimbeni, editorial Pequeño MC. Paco era un porquet que volia ser pirata. Tenia un pegat a l'ull, una espasa i un barret de pirata. També va trobar uns vells pantalons en el paller. «No sigues babao, Paco!» es van riure els animals de la granja. «Un porquet no pot ser mai un pirata!» Paco es va quedar tan trist que se'n va anar a amagar-se a la vella barca de l'estanc. «No es faces ni cas, es va escoltar. «Tu pots ser el que vulguis ser», va dir Enriqueta a la gallineta. Enriqueta va botar dins la barca i va bramar. «Jo, per exemple, vull ser un lloro». Un minut més tard, ambdós entraren al corral. Paco dient: «Jo sóc Paco, el porquet pirata!» I Enriqueta cacarejant: «I jo sóc la llora Enriqueta!» La barca de la granja també es va transformar en un vaixell pirata. «A l'abordatge, valentes i valents!» va dir la gallina Enriqueta. «Oh!» va riure Paco, el porquet. I tots dos van ser els pirates més valents del món sencer. I conte contat, conte acabat.